Avui celebrem els 15 anys des que es va fundar el clúster. Som un dels clústers actuals a Catalunya amb un índex de representativitat del sector més alt, un dels clústers que participa en més projectes de recerca europeus i un clúster que aglutina pràcticament tota la cadena de valor de l'aigua. El clúster s'ha caracteritzat per saber llegir el sector de l'aigua, l'ha sapigut entendre, l'ha sapigut anticipar i està, per tant, en les millors condicions per preveure com serà el futur. A hores d'ara ja som 120 associats, han fet inversions fins a 50 milions d'euros en projectes diversos, sobretot potenciant la unió d'esforços i tota la competitivitat de les empreses, que és un dels motius del clúster, no? Hem organitzat més de 250 activitats i hem tingut un impacte en el conjunt del sector de més de 50 milions d'euros en ajuts per a projectes de digitalització, de millora competitiva, d'internacionalització. I denota una trajectòria i unes ganes de fer la feina en l'àmbit de l'aigua molt important i que ens porta molts resultats i tot l'equip del clúster tot això ho ha fet possible. Jo crec que el clúster és el punt de trobada de tots els sectors, de tots els agents de governança, econòmics, socials, de recerca. Per mi és un model d'èxit perquè ens permet, d'una manera centralitzada, poder exposar els problemes de les administracions i els reptes i ells, de manera conjunta, ens donen totes les solucions. I la veritat és que la feina que està fent el Catalan Water Partnership és fantàstica, mou un munt de projectes, oportunitats, organitza jornades, és bàsic tenir entitats com aquestes. Una entitat, una organització molt aglutinadora, dinamitzadora i acceleradora de tots els projectes o de molts dels projectes que es fan en el sector a Catalunya i en aquest cas també en àmbit internacional. Nosaltres pensem que el clúster ens aporta la possibilitat de col·laborar en projectes per a la gestió de l'aigua amb la nostra gamma de productes, per la mesura, control i registre de magnituds físiques. Hem après moltíssim, hem conegut molta gent, hem fet molts projectes col·laboratius, realment ha sigut un impuls per a la nostra empresa brutal. I avui és un dia per disfrutar, per compartir, per conèixer i per recordar cares i trobar-nos gent que habitualment treballem i que ens veiem de tant en tant. Per tant, aquests espais de generació de confiança, la cooperació entre administració, empresa i agents científico-tecnològics és fonamental per situar-nos com a país de cara al 2030 com un dels països més innovadors en la gestió del cicle de l'aigua. I el futur del clúster està aquí, en continuar donant valor estratègic a les empreses que formen part d'aquest sector.